Encetem aquí una nova edició de l'Espai de Salut, avui amb la Rosa Maria Espinosa, nutricionista. Què tal, Rosa Maria? Bé, molt bé. Quina proposta ens portes avui? Avui us porto una proposta més general. Parlarem de dieta equilibrada. Molt bé. Què entenem per dieta equilibrada així, a modus de definició? Sí. Podríem dir que la dieta equilibrada és un tipus d'alimentació que assegura que aportem al cos tots aquells nutrients i substàncies que necessita pel seu funcionament bàsic, és a dir, de respirar, de mantenir els batecs del cor, tot en funcionament, i després, a més, perquè nosaltres puguem realitzar les nostres activitats a cada dia. Anar a treballar, anar al gimnàs, anar a estudiar, etc. La dieta equilibrada, d'alguna manera, és la mateixa per tothom, per entendre'ns, per nosaltres que estem aquí a Catalunya cap als que viuen a Finlàndia, o té a veure amb l'entorn? Sempre té a veure amb l'entorn, perquè la dieta equilibrada aquí podria ser una dieta mediterrània, mentre que la dieta equilibrada a Finlàndia seria un altre tipus de dieta, la finlandesa, per dir-ho d'alguna manera. Amb més peix, potser. Segurament. I bé, no especificaríem una dieta equilibrada tipus, sinó que seria adaptar-la a cada entorn, a cada situació, fins i tot a cada persona. A cada persona? Sí. Es tracta de... hi ha unes bases mínimes que s'han d'assolir i a partir d'aquí, amb els aliments que ens dona el nostre entorn o amb els aliments que una persona és capaç d'aconseguir, fer amb això una dieta equilibrada. Val. I aquí a Catalunya, més o menys, quina seria a nivell potser més general, i després podríem parlar més d'especificitats, però a nivell més general, què seria una dieta equilibrada? Amb una dieta equilibrada, al dia hauríem de menjar unes 2 racions de fruita. Dos racions de fruita de l'època? Sí. El que sí és que assegurant-nos que com a mínim una sigui un cítric, per exemple una taronja. Una taronja, una llimona... Sí. La llimona serà una mica més difícil de menjar, la ficaria amb suc potser. Sí, és que quan has dit taronja jo també he pensat en suc, perdó. Sí. No, això, una taronja, una llimona... Sí. I l'altra, una peça de fruita que ens agradi, una poma, una pera, un plàtan, el que sigui. 2 peces de fruita al dia, després també menjar verdura com a mínim 2 cops al dia, una que sigui crua, és a dir, una amanida, un plat d'amanida, i l'altra que sigui verdura cuita, un plat de verdura. Recomanable, per exemple, l'amanida al migdia i la verdura cuita al vespre, o és indiferent? A veure, en principi és indiferent, però per temes de digestió sempre serà més fàcil de digerir l'amanida al migdia i la verdura que està cuita serà més fàcil de digerir a la nit. Millor reservar-la pel vespre. Sí, és preferible. Sí. Què més? Hem de fer també com a mínim 2 racions de lactis. I una ració de lacti és un got de llet, o bé 2 iogurts. Llavors hauríem de fer 2 gots de llet cada dia per assegurar-nos l'aport de calci. Hem de fer també unes 4 o 6 racions de farinacis o fècules. Que seria pa, pasta... Exacte. Arròs, cereals, etc. Una ració quan és? Per exemple, en forma de pa són uns 40 grams de pa. En forma de pasta, uns 60-70 grams de pasta. 60-70, el pa em fa difícil pensar en grams. Llesques? Seria una llesca, per exemple, de 4 dits d'ample. O 2 llesques de 2 dits d'ample cada una. Sí. D'una barra estem parlant d'una barra de quart, una barra de mig, aproximadament. Aproximadament. Sí. Què més? Hauríem de fer també 2 racions de proteics. Els proteics que els trobem a la carn, en el peix i en els ous. Per exemple, seria fer un tall de carn al migdia i a la nit un tall de peix o 2 ous. Sí. I després hem de fer també l'aport de greixos. Preferiblement, ja que estem en dieta mediterrània, l'oli d'oliva. Oli d'oliva per tot, Per tot, sí. Per cuinar, per amanir, per fregir... També és preferible l'oli d'oliva, encara que es pensi que l'oli de girassol pot anar millor. Perquè, quan s'ho pensa això és perquè és com més lleuger, no? Sí, dona la sensació que és més lleuger, però en realitat l'oli d'oliva aguanta millor les temperatures altes. Llavors ens pot donar més bon servei que no pas un altre tipus d'oli. I en cru també és millor l'oli d'oliva que qualsevol altre tipus? Sí, perquè té la vitamina E, té l'àcid oleic, que no el tenen en la mateixa quantitat altres tipus d'olis vegetals, i bé, l'àcid oleic és tan conegut pel seu poder cardiosaludable i la vitamina E pel seu poder antioxidant també. I si hem de fer una maionesa, per exemple, què recomanes? Oli d'oliva també o no, en aquest cas?
Jo sempre recomano oli d'oliva, després ja és qüestió de gustos. Evidentment ens quedarà més fort amb l'oli d'oliva. També podríem escollir, en lloc d'un verge o un verge extra, doncs escollir un oli d'oliva de sabor suau, que n'hi diuen ara. Però bé, en definitiva és qüestió de gustos. És com fregir, si ens agrada el sabor més suau, doncs bé, triem l'oli de girassol, però que sapiguem sempre que les altes temperatures les aguanta molt millor l'oli d'oliva que cap altre oli. Llavors, quina quantitat hauríem de fer de greixos al dia? Doncs entre 3 i 5 racions. Variarà, allò de dir que la dieta equilibrada es pot adaptar a cada situació. Clar. Una ració d'oli què és? És una cullerada sopera d'oli d'oliva. D'oli d'oliva, d'oli de girassol, del que sigui, qualsevol tipus d'oli. O sigui, menys del que a vegades ja posem en una amanida, no? Potser. Sí, perquè a vegades sembla que no, però una cullerada sopera d'oli dona força de sí. Sí. I si no, que ho provin els oients i ja ens ho explicaran. I bé, en definitiva, aquest seria el pla general de com hauria de ser una dieta equilibrada perquè no ens falti cap dels nutrients que ens hauria de portar a la nostra alimentació diària. Els llegums on els posaríem aquí? Jo els llegums els posaria entre proteics i fècules i farinacis, perquè tenen aquest poder, que dic jo, que són molt rics en hidrats de carbó, que és el que ens aporten els farinacis, i també són molt rics en proteïna. De tal manera que els llegums ens permeten fins i tot no menjar tanta carn, perquè avui en dia es menja molta carn, i tampoc és necessària, però potser ens estem excedint una mica. Des del punt de vista nutricional, creus que sí, que no caldria tampoc tanta? No. De carn estaríem parlant, doncs, preferiblement triar carns blanques. Quines són? La de pollastre, per exemple. Pollastre? Perquè té menys greix o per què? Exacte, té menys greix. Menys greix animal. Sí que se n'ha de menjar. Posaríem carn tipus vermella més saturada, doncs 1 o 2 cops a la setmana. I la resta de vegades que mengem carn, triar una carn més magra, més blanca. Què ens permet no haver de menjar tanta carn durant la setmana? Doncs triar un altre aliment que sigui proteic, en aquest cas les llegums. Perquè les llegums no tenen greixos, són molt riques en hidrats de carbó, que els hidrats de carbó són la nostra principal font d'energia, a més tenen fibra i ens aporten sals minerals i ens aporten determinats tipus de vitamines també, o sigui, són un aliment molt complet. Llavors jo diria que per aconseguir que aquestes llegums tinguin la qualitat de la proteïna que la carn, perquè diferenciem 2 tipus de proteïna en nutrició, que és la proteïna d'origen animal i la proteïna d'origen vegetal. En què es diferencien? Doncs que en les peces del puzzle, per dir-ho d'alguna manera, que formen aquestes proteïnes, que són els aminoàcids, en la d'origen animal hi són totes les peces. Per tant, és perfecta, per dir-ho d'alguna manera. Mentre que amb la d'origen vegetal sempre li falta alguna peça. Llavors, com aconseguir que aquesta proteïna d'origen vegetal tingui totes les peces del puzzle? Barrejant llegums amb cereals. Per exemple, el típic plat de llenties amb arròs. Seria un perfecte substitutiu de la carn. De la carn, del peix o dels ous. Llavors, això pel que fa a la carn. Pel que fa al peix, recomanar com a mínim 2 vegades a la setmana. Si en mengem 4, millor que millor. És a dir, que seria el peix, des d'aquest punt de vista, un aliment molt sa i necessari, no? Sí, i també un altre substitutiu de la carn, per deixar de menjar tanta carn i menjar més peix. Però té elements que no té la carn, potser, o no? O la carn té elements que no té el peix? Sí, això sempre passa. No hi ha cap aliment que tingui tots els nutrients i per això hem de menjar de tot, per assegurar-nos l'aport. El que passa és que hi ha nutrients que els necessitem de forma diària i en canvi hi ha nutrients que aportant-los 1 o 2 cops a la setmana ja fem reserva per tota aquella setmana. Aquest seria potser el cas de la carn, de la carn, del peix, dels ous. Gràcies un dia més per la teva participació en aquest espai i fins la propera. Gràcies a vosaltres.